el motiu que avui hem cregut oportú ja i per, per convocar-vos és un estudi que hem fet eh, des de, des de l'AMIC on es veu l'evolució de les demandes d'homologacions d'estudis tant per la gent eh, immigrada com ara eh, com la gent eh, nacional. A MICUGT atenem des de fa molts anys a població immigrada a l'Ajuntament de Barcelona, al Sayer, eh, en diferents temàtiques. Eh, el que passa és que avui volíem destacar el servei que estem oferint d'orientació i acompanyament en el tema d'homologació de, de titulacions estrangeres. Per què? Doncs perquè és un servei que està creixent exponencialment en els últims anys i sobretot ara. Mm? Llavors, en aquest sentit, dir que de les 2.161 consultes que hem atès en guany, bueno, el 2013, més d'un terç, és a dir, gairebé el 35%, han estat només per informació sobre com homologar titulacions estrangeres aquí al nostre país. Un 65% d'aquestes han estat per titulacions no universitàries i un 31% han estat per homologacions d'estudis universitaris. Comentar també que tot i que un 87% de les persones ateses pel nostre servei, un 87% té estudis, tant sigui secundaris com superiors, un 60% secundaris i un 27% superiors, i per tant homologables, eh? dic que un 88% encara no ha iniciat el procediment d'homologació. Eh? Molts volen iniciar aquest procediment, però ningú els ha explicat com fer-ho. I també, bueno, ja per, per acabar, també comentar eh, aquest nou servei que durant el 2013 ens hem estat preparant, per donar resposta al 2014 a totes aquelles demandes de persones nacionals o estrangeres que han estudiat aquí que volen marxar a un altre país a treballar i necessiten homologar les seves titulacions. Llavors, una mica perquè no els hi passi el que els hi ha passat a les persones estrangeres que han vingut aquí, ja que se n'han d'anar, que és una decisió molt complicada, i ho entenem, però que almenys se'n vagin amb la, la, informació eh, correcta. Mm? Llavors, aquest, <laughs> aquesta tasca encara és molt més complexa, pel seu gran abast i la, i la, la casuística, eh? perquè comporta una gran feina de contactes amb organismes diplomàtics i educatius en els països de destinació. Som una generació que estem preparats i que, evidentment, aquí eh, no, no es donen oportunitats laborals com s'haurien de donar no es crea ocupació i evidentment doncs, eh, han de marxar a, a un altre país i les persones qualificades que han vingut d'altres països aquí, que estaven treballant en sectors menys qualificats, aquestes sí que són les que estan ocupant eh, llocs de treball menys qualificats, però pels que també es demana homologar estudis. Vull dir que una mica, ja últimament ja estem parlant de mobilitat internacional, més que no, no només d'immigració.